Comença gira i a Barcelona, Carlos Latre. Fort aplaudiment. Bueno. Senyor Latre, un plaer, com sempre. Què tal? Encantat d'estar aquí, mestre. Igualment. És que parlar amb el Latre és molt divertit, perquè a més coincidim en moltes coses. I vosaltres jugàveu, perdó, als dobles dels dobles? Però és que jo jugava, imagina't, quan va sortir... Josema era moltes vegades Guti con peluca, Guti con resaca, o sigui, el Lauren Postigo en moltes ocasions. I tant. I el Julio Iglesias, quan va fer d'Elton John, era el Flanders, era el vecino de los Simpsons. Bueno, i així estàvem tot el dia. I ells eren conscients? Absolutament. Absolutament. I a més que hi havia molt bon rotllo i jugàvem molt a tot això, no? I moltes vegades ens xafàvem entre nosaltres semblances i pareguts per dir «Te pareces a no sé quién», perquè el Segura, que era una mina... Era una mina, sí. Era una mina, directament. Sempre estàvem amb la pobra Angie, lo de «Te hemos traído un llavero a la Xenoa», un llavero de Bisbal. Li va dir llavero de Bisbal. Li va dir limpiabotes del Bronx. Li va dir de tot. Li va dir tot a la pobra Angie. Comentem de seguida, Tocarà Me Suena, que tindrà segona edició, i suposo també que amb el senyor Latre. Però arran de l'èxit del primer espectacle, arriba el segon. Arriba el segon. El segon, que la gent sàpiga que és un espectacle nou. Nou. Hem hagut de renovar-lo completament. El Yes We Spain era Zapatero i era 80 personatges més o menys, i en aquest segon ens hem tornat bojos, hem fet 100 personatges, hem arribat al centenar de personatges. Sí, no només no hi ha retallades, sinó que hi ha ampliació. Ampliació. És l'únic espectacle que no té retallades. Efectivament. Hi ha nous personatges, hi ha noves coreografies, mira, aquí esteu veient fotos que no havia vist, que xula. Mira, això és el gato al agua hirviendo. O sigui, hem fet un gato al agua directament més bèstia que el gato al agua. I surten molts nous personatges, com el Gallardón, com l'Antonio Jiménez. Jo vaig tenir l'oportunitat de treballar amb Antonio Jiménez. Sí, a la ràdio. A Ràdio Espanya. A Ràdio Espanya, ho recordo. I era molt bo, perquè l'Antonio Jiménez estava a l'emissora de Madrid, jo estava a la de Barcelona, i de tant en quant et deia «Está por ahí no sé quién», i era un personatge que tu no havies fet mai. O sigui, però «Está por ahí José Antonio Maldonado», i dius, «Pero cómo va a estar José Antonio? ¿No se te ocurre otro Jiménez?» No, «Está por ahí no sé qué», diu, «No, es que no está». I també surt Roncero, ¿no? Sí, Roncero siempre. ¿Sabes cómo que vamos a ganar el Barça? Han despertado la bestia. Roncero, que ja, jo crec que s'ha superat ell mateix, ballant el tema del Michel Teló l'altre dia. El Chipego. Crec que serà difícil superar-se. És el millor. Roncero, a més, que som bons amics, hem anat moltes vegades a dinar, és entranyable. És un ser entranyable perquè és com un nen petit. Tot allò que diu i fa amb aquesta bestialitat, amb aquesta radicalitat que ho diuen, a mi em fa molta gràcia. Jo vaig ser dels primers a incorporar-lo a tertúlies fetes a Barcelona. Sí. Ell era el representant de Madrid, al Rondo. Jo li deia, no seràs capaç de dir tot això a Barcelona. Hombre, vamos. Cap problema, eh? A mí me va a explicar. Digo, mira cómo son los de la Federación. Final de Copa Valencia, Madrid-Barça. Y a mí no me dan se la dan a Relaño, director de l'AS, y a mí no me dan la acreditación. Me hicieron ir a buscar la acreditación en medio de los aficionados del Barça. ¿Vale? Diu que quan balla, surt per la porta i diu, ¿tú has visto los pájaros? Estaban todos los del Barça como si fueran los pájaros. I diu que va tenir que començar a córrer, perquè clar... L'escena té pinta de ser real, eh? Molt bona. Molt bona. Però hi ha també noves incorporacions. La de Pepe va sorgir arran de l'entrada, no? Al moment. Hacíamos el personaje de Manuel, entonces de repente sale Pepe, fa allò. Però tu imagina't per mi... Però tu ets madridista, aleshores hauràs de relativitzar aquella entrada, no? No, jo no relativitzo res. O sigui, vergonya aliena. O sigui, no nos representan. No nos representan. Home, no. A més, jo soc jo sempre ho dic, soc un madridista que viu a Catalunya, estima el Barça, encara que sembli mentida, és així. La Candela, la teva filla, és del Barça. La meva filla s'ha fet del Barça, o sigui que estic encantat de la vida. Avui encara poden veure partits junts, d'aquí uns anys no. Avui el Carlos Latre pot veure un partit. I d'aquí uns anys, perquè sí, jo soc un amant del futbol i m'agrada molt el tema del futbol. Tu vas ser entrenador? Sí.
de nens petits. Jo jugava i quan vaig veure com jugava vaig dir... Estaves més a prop de Luis Aragonès, de... No, jo era bastant modernet, Luis, no. Eres més Guardiola? Clemente, tot això no. No arribem a Lillo. No arribem a Lillo. El concepte Lillo no és a l'abast de tothom. Però sí, guardiolejava bastant. Sí. Però eres dur? Tenies credibilitat davant els nens? Et respectaven? Home, jo sobretot el que inculcava als nens és que s'ho passessin bé, que disfrutessin, que venien pares que eren hooligans. Sí, no la majoria, Però com pot ser que veniu aquí a ensenyar als vostres fills tot el que no s'ha d'ensenyar, a cridar, a enfadar-se, juego, manos, divertimento, però gol... Però això acostuma a passar, O sigui, tots els pares, quan juguen els nostres fills... S'hauria de prohibir l'entrada. No només a futbol o a equitació, tenim una sensació com de sobreprotecció. Sí, i a més, els pares creiem, perquè al final creiem que els nostres fills seran Messis, i Messi surt un de cada 150.000 o quasi 200.000 persones, amb la qual jo crec que ens ho han de passar bé, jo crec que és una màxima a la vida, ens ho hem de passar bé. Com la gent que va al teu espectacle. Ara, però, Rajoy domina una mica l'angle de l'espectacle, no? Sí. Rajoy ha rebut una herència i ha descobert que finalment Espanya s'ha venut. S'ha venut a Alemanya per culpa de Zapatero. És que quan vam fer la primera vam dir, jugàvem amb la història de la fallida a Espanya, que era una mica més real, i vam dir, escolta, marxem una mica de la realitat, encara que no ho sé, i vam fer que quan arriba a la Moncloa el Rajoy es troba que el ZP ha vengut a Espanya a Alemanya. I llavors, davant d'aquesta història, Esperanza Aguirre veu la possibilitat de ser canciller d'Espanya. Llavors aquí ja comença veus, aquí tens canciller, aquí és una escena en la que la Esperanza Aguirre canta el Mein Herr de cabaret, cantant canciller, i es torna completament boja. I llavors ha de resoldre aquesta papeleta al Rajoy davant la venda d'Espanya a Alemanya. No expliquem el final. I llavors qui pinta la duquesa d'Alba de Lady Gaga? Què passa? Que han de fer davant d'aquesta situació, l'arribada d'Obama és l'única solució que veuen. Davant de l'arribada d'Obama es torna tothom boig. S'ha de fer una gran rebuda. Aquí és quan entra el Sálvame, quan entra el Tu cara me suena, el Tu sí que vales, totes aquestes novetats. S'han de fer servir totes les eines possibles. Totes les eines possibles. I llavors els encarregats de fer el càsting per fer la gran rebuda a l'Obama és Tu cara me suena más Tu sí que vales. És una fusió dels dos programes. Aprofitem el tu i el tu. El tu, i llavors els fusionem i han de cohabitar al mateix programa Àngel Llàcer i Risto Mejide. Això és bo. Amb la qual ja tenim show. I un dels personatges que hi participa en aquest suposat programa és la duquesa d'Alba, fent de Lady Gaga. Que havia estat Beyoncé, al darrer espectacle. L'espectacle havia sigut Beyoncé, però vam dir, escolta, ens va funcionar molt bé i va créixer en espectacularitat, perquè ara el ball és més difícil, la duquesa està més bailonga que mai. Està més en forma, arran del casament. Home, està claríssim. Això dura una hora i mitja i la gent està esperant també alguna petita referència a Urdangarín. No sé si sortirà el rei o sortirà la veu en off o qui sortirà. No, el rei surt parlant del tema. Parlarà. En respecte, però parlarà. Clar, no? Més que amb respecte, amb humor. Amb humor, clar. És que jo crec que és la millor forma de tocar tots els temes, perquè és un tema... Sí, el que no pots és tocar uns temes i els altres no. Clar, és com dir, no, aquest tema no el toquem, no. Jo crec que s'ha de tocar tot el que està al carrer, tot el que és notícia i tot del que la gent en parla, no? I si ho fas amb humor i amb cachondeo, doncs cabe todo. I en aquest cas, el rei parla d'Urdangarín, surt Urdangarín en un moment donat, hi ha referències, surt el tema d'Hispaner, per exemple, hem estat a Palma, a Mallorca, estrenant l'espectacle, allà va sortir l'expresident Matas, si anem a València sortirà el tema dels trajes... Però això és un estrès terrible perquè t'obliga a acomodar-te sempre a l'actualitat. No t'ho pots imaginar, perquè ara haurem d'incorporar a Trillo, que surt d'una altra manera com a nou ambaixador als Estats Units, manda huevos i totes esas coses que dice... Però també perquè tu et crees una obligació que tampoc no seria... No? Però hi ha una cosa, hi ha diverses coses. O sigui, la gent t'agrairia també un espectacle fix? Sí, però jo no. No tan enganxat a l'actualitat? Però si no t'avorriries, suposo, no? També? Sí, jo crec que com els meus personatges sempre han estat molt tocats per l'actualitat, seria una mica raro que de repente haga Zapatero quan ja no està. O que faci... O sigui, amb la qual m'agrada molt tocar l'actualitat. I sobretot hi ha una cosa que a mi no m'agrada o que no m'agradaria que la gent pensés, que és quan ve al teatre veies un tio que té una habilitat o que té una facilitat per fer veus o per fer personatges, però que només es basés en això, no? M'agrada que els espectacles estiguin molt currats, que la gent quan vingui s'ho passi bé, que vegi moltes coses i que hi ha un treball darrere. I la història és teva?
La història és amb els meus guionistes, amb l'equip fantàstic, amb el David Lillo. Hem fet una història nova. Dóna-li molts records. Sí, ja ho sé, que us té molt de carinyo i us envia també molts petons. I Mercedes Milà, que era tan difícil fa uns mesos, finalment ha fitxat... La hemos cogido. Al mercat d'hivern. Home, m'he hagut de fixar amb Mercedes Quicà. Quicà, és boníssima. És que Quicà té un punt bo, Boníssim. Però és que això, amb anys de cròniques i amb anys de televisió, el Quico Hernández està en el seu màxim nivell. Totalment. Quan el Quico està en humor i amb una mica cabroncete, és fantàstic. Sí, s'ha reinventat, Quico. Absolutament. I quantes coreografies fas? Doncs em sembla que són 10. 10 més una gran part final musical en la que hi ha mini coreografies de grans cantants. O sigui que li has agafat el gust al tema del ball. Bueno, Això semblarà gris al final, eh? Bueno, hi ha una miqueta de... Però abans el que em passava és que com estava molt més gras, doncs no podia moure'm. Ara li he agafat el gustet perquè començo a... El meu cos em respon i començo a fer moviments... Però vigila, no acabis com Pablo Motos. O sigui, tot això en mesura, l'altre. No, però és que Pablo ja estava prim i ja ha anat amb més. pel virus. Li ha donat pel ball. El virus del ball. El ball. Però jo el que no sé és el Pablo, la setmana vinent em sembla que anem a veure'l. Li diré com pot ballar amb aquelles sabates que són esportives, que això no es pot ballar amb allò. Té doble mèrit. Home, té molt de mèrit. I el virus o si te pego ha arribat a Carlos Latre? L'has ballat? Sí, l'he ballat. L'altre dia vaig fer una versió al premi dels nostres amics del Mundo Deportivo. A la gala. A la gala del Mundo Deportivo. Vaig fer una versió Euchipizo del Pepe i allà amb el Mourinho fent... Que després el Cracòvia també la van fer fantàsticament bé pel Fermí Fernández. Parlant del Cracòvia, molts jugadors de l'Espanyol el dia de l'estrena. Sí, els del Barça espero que vinguin perquè tenen copa, és que no podien... Bé, jo crec que l'Espanyol ha fitxat Víctor Sánchez com un homenatge també al Cracòvia, perquè era el cognom que faltava, eh? Sí, era Sánchez... No teníem Javi López, Cristian Álvarez, Raúl Rodríguez, Javi Márquez, Cristian Gómez, Álvaro Vázquez i ara Víctor Sánchez. Vull dir que això s'ho posen fàcil. No, No t'estranyi que Coutinho acabi sent Coutinhez. Coutinhez. I què tal és Coutinho? És molt bo, eh? És bon jugador. Perquè no el tenia jo massa controlat. És bon jugador, és bon jugador. Una qüestió, per què a la tele et sents més còmode amb una segona fila i al teatre, en canvi, ets l'únic? Mira, I no tens cap mena de por ni tens cap mena de problema. Mira, perquè l'experiència et fa veure que les coses necessiten temps. I fa uns anys jo me creia el rei del mambo, llegué Cròniques, això et dona un pelotazo i tu te hinchas pecho i dius, bueno, aquí ja està, esto ja està. I fas alguna experiència, he tingut alguna experiència com a primera fila i et dones compte que falta molta experiència, que falta molt de temps, molt de treball i que has de tenir calma. Amb la qual cosa és millor aprendre una segona fila, fer-te com a professional i a poc, si es dona l'oportunitat, doncs ja vindrà. Però a banda de l'èxit o no, jo et veig molt còmode en el paper de jurat, en el paper de col·laborador, en el paper de tertulià, no? Ara mateix sí, perquè realment dius molt bé que estic molt ficat en aprendre amb el tema del teatre, en evolucionar amb el tema del ball, del cant, de tot això, formant-te, per sort tenim temps, portem molt de temps a la televisió i això et fa veure que queda molt de temps per davant, si tot va bé. Però en canvi tu saps que podries fer, o segurament ets l'única persona que pot fer un espectacle o un programa, millor dit, no un espectacle, un programa com el de José Mota. En aquests moments a Espanya difícilment hi hauria una altra persona que no fos l'altre que pogués fer un programa d'aquest estil. Sí, però realment ara mateix per mi és preferible diversificar molt, fer moltes coses, centrar-me molt en el teatre, fer col·laboracions de televisió que siguin simpàtiques i que estiguin bé i a poc hi va la lletra. Però també dic una cosa, el programa de José Mota per mi té un mèrit espectacular perquè té darrere una gent increïble, ell és boníssim. Per mi, jo crec que és un dels grans currants de la tele. Però tot està curradíssim. Té el Rodrigo Sopenya al seu costat, que és un crac absolut, i li ha costat, també, però, hòstia, me n'alegro molt de que estigui número 1, perquè és fantàstic. I de vegades no visualitzes com seria l'espai de José Mota a l'estil Latre? Home, 1000 vegades ho he fet. O sigui, vam fer una prova amb la televisió, que va ser uns especials que van anar força bé, he fet alguna coseta, he fet una sèrie que no va anar per enlloc, que va ser una prova
molt precipitada. És a dir, quan tu acabes del Cròniques dius la meva idea, jo crec que la idea era bona, perquè la idea era anem a un lloc que és nou, que tindràs més marge de confiança, com era 4, però no, la pressió va ser la mateixa i jo pensava que no seria la mateixa. I seria igual. I després anem a fer el contrari del que estaven fent. I en aquell moment no era el que la gent volia i no era el que jo havia de fer. Però d'això se n'aprèn moltíssim. T'ha sobtat?